Bon dia a tothom. Anem a inaugurar la quarta edició del curs La ciència pren la paraula, els problemes socials de les pseudociències en l'era de la informació. Aquest és un curs de divulgació científica on volem oferir ferramentes intel·lectuals i culturals per a poder distingir què és ciència, què és pseudociència o directament què és esoterisme. A vegades, la informació que difonen els mitjans de comunicació sobre temes científics és confusa i en alguns casos fins i tot és errònia. A voltes es parla d'activitats pseudocientífiques com pot ser l'homeopatia o l'astrologia com si tinguera el suport de la ciència, només perquè utilitzen un llenguatge científic que ens confon en general, encara que s'ha demostrat que aquestes paraciències són científicament falses. A més, avui en dia que ens trobem a l'era de la informació, malauradament internet contribueix a ampliar aquesta desinformació en respecte a la ciència, que és acceptada per una gran part de la població. Per tant, és molt important aprendre a conèixer i buscar fonts fiables d'informació científica, perquè en internet qualsevol persona pot escriure un blog o una opinió, però no totes les opinions són iguals. No és el mateix que l'opinió siga d'un científic, d'una universitat o d'un particular. Així és necessari comprovar si aquesta opinió de què persona depèn o verteix aquesta opinió en la web. Així, escoltem o llegim a vegades en internet que les vacunes són roïnes perquè poden produir autisme, que els telèfons mòbils produeixen càncer, que els microones perjudiquen els aliments que calfen o que una persona es pot curar amb píldores de sucre, com diu l'homeopatia. I a pesar de que s'ha demostrat científicament que aquestes afirmacions són totalment falses, hi ha gent, a vegades, i és una llàstima, en una carrera universitària, que es creuen i defensen aquestes posicions totalment errònies. Davant d'aquest panorama, des de la universitat i des d'aquell curs, volem lluitar contra les pseudociències, els timos i les enganyifes de la mà de la ciència. Aquesta és la idea del títol del nostre curs. La ciència pren la paraula. Ara és la ciència la que parlarà i posarà a cadascú en el seu lloc. Així, amb aquest curs es pretén fomentar la cultura científica i desenvolupar l'esperit crític entre la ciutadania, proporcionar recursos i coneixements científics que ens permeten tractar la informació científica de manera correcta, desenmascarant les pràctiques no científiques. I, a més, aquest curs no va només dirigit a científics o persones que han estudiat ciències, sinó a qualsevol persona que vulgui conèixer l'opinió de la ciència en molts temes que són importants en la nostra vida diària, de tal manera que puguem distingir fets científics o demostrar científicament d'aquell que no està. També és molt interessant poder detectar en la publicitat aquells productes que es venen o ens ofereixen utilitzant un argot pseudocientífic, però que en realitat no se correspon amb el que publiciten. I al final ens estan venent fum. És imprescindible que les institucions públiques s'involucren en la lluita contra les pseudociències i tenim que reconèixer que la Universitat d'Alacant està molt compromesa en aquest sentit, ja que aquest curs, que ja és la quarta edició, està convalidat per 2 crèdits en qualsevol grau universitari d'aquesta universitat. I és que un dels principals problemes de l'ensenyança és la falta d'esperit crític. Moltes vegades en les aules, els nostres alumnes, i el que no ho som, no qüestionen el que contem a classe. I sovint acceptem sense ningú tipus de crítica o reflexió les notícies que ens arriben dels mitjans de comunicació. Així és necessari desenvolupar una actitud crítica i qüestionar amb rigor científic tota la informació que ens arriba. Hem de tenir en compte que en la nostra societat del segle XXI, àmpliament tecnològica i científica, hi ha una fortíssima influència de la informació i de les xarxes socials, és imprescindible difondre l'escepticisme i l'espírit crític i racional en tots els àmbits de la nostra vida quotidiana.
En aquests dies del curs comptarem amb reconeguts científics i divulgadors de diferents branques del coneixement científic, com la bioquímica, la física, les matemàtiques, la psicologia o l'economia, que divulgaran la ciència com a mecanisme per a detectar fraus i que el ciutadà de a peu puga defensar-se, sàpiga prendre decisions a partir d'investigacions i fonts científiques de confiança i no es deixi influir per pseudociències, estafes o creences irracionals a l'hora de decidir sobre política, sobre salut, sobre nutrició o sobre ecologisme. Des de la direcció del curs, volem donar-li les gràcies encaridament a tots els ponents per haver fet un lloc en la seva atapeïda agenda de treball i haver acceptat de forma entusiasta la nostra invitació per a participar en, en aquest curs. Moltes gràcies. Enguany comptem amb els següents conferenciants. El primer serà José Miguel Mulet, és professor titular de Biotecnologia a la Universitat Politècnica de València i ens parlarà del que és medicina i el que no és. I és que hi ha que estar alerta a les pseudociències associades a la nostra salut, perquè a vegades s'aprofiten de la nostra desesperació per una malaltia, per atimar-nos i oferir-nos falses expectatives i esperances. Tindrem també a la professora Elena Matute, que és catedràtica de Psicologia Experimental a la Universitat de Deusto, en Bilbao, que ens parlarà des de la perspectiva de la psicologia per què li donin crèdit a ciències irracionals que no tenen ninguna base científica. El professor José Luis Ferreira, professor de l'anàlisi econòmica a la Universitat Carlos III de Madrid, es parlarà de l'escepticisme en l'economia i les seues conseqüències. Xavier Luri és professor de la Universitat de Barcelona i en aquest curs la seva ponència versarà sobre com podem aplicar el mètode científic a la nostra vida quotidiana. Fernando Blasco és professor titular de Matemàtica Aplicada a la Universitat Politècnica de Madrid i es posarà al dia de l'ús de tècniques d'il·lusionisme en els suposadament fenòmens paranormals. Per últim, Luis Alfonso Gámez és periodista científic al periòdic El Correo de Bilbao i un entusiasta divulgador de la ciència i ens parlarà de les seues ponències de l'espiritisme, parapsicologia, ovnis i moltes coses més. Bé, per últim, i no perquè siga menys important, aquest curs no es podria haver realitzat sense la col·laboració del nostre patrocinador i volem donar-li les gràcies per la seva col·laboració a la Càtedra Telefònica de la Universitat d'Alacant, a l'Institut d'Estudis Catalans, amb seu a Alacant, a l'Associació per l'Avanç de l'Espírit Crític i al Vicerrectorat de Cultura, Esport i Llengües de la Universitat d'Alacant. Bé, ara es parlarà Mari Iglesias en representació de la Universitat d'Alacant. Moltes gràcies, bon dia a totes i a tots. En primer lloc, permeteu-me que les primeres paraules que diga ara siguin en record i en suport de les 1.000 persones que han passat la nit en blanc a Xàbia per un incendi que està destrossant el parc de la Granadella. Dit això, seré molt breu. Vull felicitar els organitzadors d'aquest quart curs perquè la importància de l'esperit crític és grandíssima. Com a periodista ho sé i una de les coses que primer ens expliquen és que s'han de contrastar les fonts. No podem creure només una font, sinó que les hem de contrastar. D'així penso que la importància que té aquesta jornada. Teniu un llarg programa per davant, molt interessant, com ens acaba d'explicar Isabel, així que espero que l'aprofiteu i enhorabona als professors i als organitzadors de l'acte. Moltes gràcies. Ja, moltes gràcies, Marc. Ara, Brauli Montoya es parlarà en representació de l'Institut d'Estudis Catalans amb seu en Alacant. Bon dia. L'Institut d'Estudis Catalans fa 3 edicions que col·labora en aquest curs sobre les pseudociències des del segon i ben convençudament. De fet, l'Institut d'Estudis Catalans va néixer ara fa un segle aproximadament com una institució que volia aglutinar les
diverses especialitats científiques i actualment reuneix 5 seccions: científiques, ciències i tecnologia, ciències i biologia, filologia, i reuneix investigadors de tots els països catalans, és a dir, dels territoris de llengua catalana, el País Valencià, les Illes Balears i Catalunya. Jo, com a professor de la Universitat d'Alacant i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, m'ha tocat ser el delegat a Alacant de l'Institut d'Estudis Catalans. I, per descomptat, a part d'organitzar activitats pròpies, tenim la nostra seu a la seu ciutat d'Alacant, de la universitat, doncs a part d'organitzar activitats pròpies, col·laborem sempre, o sempre, en aquest cas des de la segona edició, sempre que podem, amb aquesta organització, aquest curs internacional sobre les pseudociències. També col·laborem amb altres activitats que la mateixa professora Isabel Abril patrocina, com ara el Pati de la Ciència, que se sol celebrar en juliol, que és molt instructiu perquè els xiquets creixen des de dins de la ciència i no els vagin entrant manies pseudocientífiques. Per exemple, en juliol vaig assistir a una de les... bé, anava a dir conferències, però no eren conferències. Espectacle, sí, científic, molt bé. Espectacle científic en què un professor de matemàtiques de secundària demostrava que no hi havia màgia, sinó que hi havia números, operacions mentals, numèriques, darrere del que molts consideraven màgia. Per a mi va ser un descobriment, com a filòleg que sóc, estic una mica allunyat d'aquest món, però diríem, amb un contrasentit aparent, que tinc una fe cega en la ciència. I justament una de les coses contra les que lluita aquest curs és la fe cega. Veig que una de les ponències, l'última, es diu El peligro de creer. Recorde que ma mare em deia, molt religiosa, molt beata ella, més val creure que buscar. Sempre que jo li preguntava coses, i això com és, i això com passa, i això... Tu calla, fill, més val creure que buscar, indagar, investigar. Bé, per tant, donem ple suport per a parlar de medicina i pseudomedicina, com ens parlaran avui, per a parlar d'il·lusionisme, de fenòmens paranormals que pretenen convertir-se en normals, ho hem d'evitar, de programes que fan en la televisió a nit, mateixa canviant, apareixia aquell, no sé com li diuen, espiritista o no sé què, que busca misteris on no n'hi ha, i a voltes no dona respostes a preguntes que se li fan. Es parlarà d'espiritisme, parapsicologia, ovnis, totes aquestes històries. Aquesta setmana passada mateixa hi va haver una notícia que havien captat des de no sé on una ona sonora que venia, eren d'extraterrestres, ja estàvem tots convençuts, i fa dos dies ho han desmentit, dient que era simplement interferències radiofòniques del nostre mateix planeta, que hi ha tant que... esperem que siga un èxit i que gaudiu d'aquestes xerrades, com he fet jo altres anys en què he pogut participar, més que enguany podré fer-ho. Moltes gràcies. Gràcies, Brauli. Ara es parlarà Fernando Frías, en representació de l'Associació per l'Avanç de l'Esperit Crític. Com vulgui. Sí, buenos días a todo el mundo. En fin, poco se puede añadir respecto a lo que ya se ha estado comentando. Yo sí quisiera recordar que este fin de semana, por ejemplo, hemos podido conocer la noticia de una chica de 18 años, italiana, que ha fallecido por someterse a una terapia, entre comillas, contra el cáncer, una terapia dentro de la llamada nueva medicina germánica, que consiste en no tratarse el cáncer porque se supone que lo causa un trauma psíquico y que es una manifestación normal del cuerpo,
La consecuencia normal es que efectivamente esta chica de 18 años ha fallecido, como han fallecido muchas otras personas, pero por desgracia seguimos teniendo propagandistas de esa superchería. Seguimos teniendo, esta misma semana, lo hemos visto, el aniversario de algo tan, tan cutre, porque no hay otra palabra, como las famosas caras de Belmez, que puede parecer una cosa incluso graciosa, pero bueno, independientemente de lo que pueda suponer respecto a la imagen que pueda dar todo un pueblo o todo un país con respecto al pensamiento crítico, pues también debemos recordar que ahí se han enterrado más de 800.000 euros de dinero público proporcionado por la Unión Europea para crear un centro de interpretación de las caras de Belmez. Esta misma semana hemos podido conocer casos de supuestos fenómenos paranormales que a la hora de la verdad se han quedado en nada. Esta misma semana hemos podido ver esas noticias que se comentaban, que realmente con un mínimo sentido crítico, con un análisis crítico, se podría haber visto que no tenían tanto fundamento como parecía. Y esta misma semana, en fin, pues todos hemos podido ver que en las farmacias se siguen vendiendo productos que no curan nada, que se nos siguen anunciando productos alimenticios, cosméticos y demás, basándose en unas propiedades supuestamente científicas que no tienen base ninguna. Y en definitiva, pues que nos estamos dejando el pensamiento crítico, nos estamos dejando el dinero y nos estamos dejando la salud muchas veces en manos de auténticos charlatanes o de personas sin ningún criterio, que sencillamente pues nos están perjudicando a todos en lo personal, en lo individual y en lo social. Cursos como este son fundamentales para intentar paliar ese problema. Pero evidentemente no son lo único que se puede hacer. Tampoco podemos todos aspirar a tener el nivel de como divulgadores que tienen los ponentes que van a pasar por este curso. Pero sí que quería animar a todo el mundo, a todos los que estamos preocupados por este tipo de cosas, a que aportemos nuestro granito de arena. Si no puede ser, ya digo, escribiendo libros o dando estas ponencias de las que vamos a disfrutar estos días, pues sí que podemos asociarnos, sí que podemos apoyar a las asociaciones que trabajan para intentar evitar estos fraudes, para intentar alertar a la sociedad de estos peligros. Así que, por mi parte, quería únicamente comentar eso. La importante labor que realizan estas asociaciones, que se traduce, por ejemplo, en el hecho de que se haya contribuido económicamente a la posibilidad de realizar este curso por parte de la Sociedad para el Avance del Pensamiento Crítico, animar a todo el mundo a que se una a esta lucha, porque esta lucha no es, al fin y al cabo, individual, no es para beneficiarnos nosotros, es para beneficiar a toda la sociedad y para impedir que sigan tomándonos el pelo, que sigamos confiando en creencias ciegas, pensar que es mejor creer que preguntar, mejor creer que averiguar qué hay detrás de las cosas. Seguir avanzando como sociedad, en definitiva, y para eso, insisto, hace falta el concurso y la ayuda de todos. Así que animo a todo el mundo a que se acerque a las asociaciones escépticas, a las asociaciones que trabajan para el fomento del pensamiento crítico y para la divulgación científica, y aporten su granito de arena colaborando, trabajando o incluso simplemente asociándose y dando un apoyo que siempre es bienvenido. Gracias. Gracias a todos. Bueno, ahora simplemente voy a daros algo desde el punto de vista técnico, y es que els alumnes matriculats tenen, hay una fulla ahí en la taula de la entrada, y tienen que signar cada ponencia, es decir, cada charrada. Ahora tendrán, quan abans del café, pues tienen que signar, y después, quan tornen, tienen que volver a signar una otra fulla que os posaré, es decir, cada ponencia. Después també dir como que tenim moltes alumnes, aquí hay uns poquets, però com el curs també se pot fer online, per video streaming, pues tenim matriculats més de 170 alumnes, és a dir que per a nosaltres és un orgull tenir a tanta gent interessada en este curs.
I bé, la gent que esté fent el curs online pues, pot fer preguntes en la pàgina web, arriba, i ahí hi ha un raconet, una sessió que posa chat, i ahí poden pues, fer les seues preguntes. I bueno, l'únic que vull per a terminar de dir és que os invite a participar activament en els debats. És a dir, aquí no és només que vinga el conferenciant i ens diga, bueno, pues un expert en el que ens va contar, però també després pues, se ens quedaran moltes opinions, moltes preguntes, i os anime a que fem un debat pues, per a conèixer les opinions d'uns, les respostes de l'altre, etc. A més, pense que pot ser el debat interessant perquè aquí hi ha gent pues, que és de la branca de les ciències, de les lletres, hi ha gent majors, gent més joves, a dir, que estem com si fora en una societat, mini societat, en el que estem representats pues, és la totalitat de la nostra societat. Així que de moment anem a deixar-lo així. Començarem a les, dins de 15 minuts, a les 10 menys quarts, ho dic de cara a la gent que esté fent el curs online, i a les 10 menys quart començarà el professor Mulet. Moltes gràcies.